Miquel Serra Albiach, candidat del sector de persones amb discapacitat intel·lectual. Eleccions 2021 al Consell Rector de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Soc el Miquel Serra Albiach i em presento a les eleccions a l'Institut Municipal de les Persones amb Discapacitat. És important que les persones amb discapacitat votin perquè tinguin veu a les decisions que es prenen a la ciutat de Barcelona i perquè sigui una ciutat on tots els col·lectius es vegin representats i sigui una ciutat més plural. M'haurien de votar perquè m'agrada molt ajudar aquelles persones que tenen algun tipus de necessitats com jo. També he anat a l'escola amb persones com jo, que tenen algun tipus de dificultats. I en aquest sentit puc aportar idees que ajudin al meu col·lectiu perquè hi hagi una ciutat més plural. M'agrada molt escoltar a la gent, a les persones amb el mateix col·lectiu que el meu, per saber el que pensen i que puguin participar en les decisions de la ciutat. Moltes gràcies, Miquel Serra. Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. barcelona.cat/eleccions-institut-municipal-persones-discapacitat. Logo de l'Ajuntament de Barcelona.